Hola i benvinguda a la meditació d'avui. Aquesta és una pràctica de 20 minuts en la que practicarem el mindfulness, la meditació al principi de manera general i després entrarem en un exercici de visualització guiada per obtenir respostes, sanació interna a nivell emocional, comprensió de temes que ens ocupin i que potser a nivell mental no hem trobat la solució o d'alguna manera ens preocupen. Aquesta meditació està inspirada en una meditació de Kai-Chin Project. Desitjo que t'agradi, que et serveixi i comencem amb la pràctica. Busca un lloc tranquil, una estoneta per tu, la temperatura ideal, la llum i també la posició. Decideix si avui estàs cansat, cansada o et ve de gust descansar i estirar-te o bé si ho vols fer assegut o asseguda. Comencem. Dona't uns instants per tenir els ulls oberts i respirar tranquil·lament, observant el teu entorn, la sala en la que estàs. I comença a mirar sense tant de focus, comença a mirar amb una mirada més àmplia, com fins i tot com si els músculs al voltant dels teus ulls es relaxessin. Mira sense intenció. I a mesura que vas mirant, ves respirant i ves com acompassant aquest mirar, aquest respirar. Perquè això també és mindfulness. I aquí també, si apareix algun judici sobre el que veus, sobre el que estàs fent, respira'l i amb la següent exhalació el deixes anar. I tornes a aquesta mirada àmplia, tranquil·la. I pots fer una respiració profunda en el teu cos, traient l'aire per la boca. A poc pots anar trobant un punt proper al teu cos, fas una respiració més, inflant i expandint costelles, deixant anar l'aire per la boca. I a poc vas notant la superfície sobre la que estàs asseguda, assegut, estirat, estirada. I a través d'aquestes sensacions del cos vas trobant el moment per tancar els ulls. Aquí també, i durant la pràctica, en qualsevol moment que ho necessitis, pots treure l'aire per la boca. I comences a respirar i observar com estàs avui, com arribes avui a aquesta pràctica. Només per observar-ho, no per voler-ho canviar. I dona't uns instants per respirar aquest com estic. Sigui segons el teu judici positiu o negatiu, senzillament no ho intentes moure, no ho intentes canviar, senzillament respires amb el que hi ha, amb com estàs. És com que dones la benvinguda a aquest estat en el que estàs. Si en algun moment de la pràctica hi ha algun badall, li dones la benvinguda obertament, en aquesta i en qualsevol altra, perquè és una manera del nostre sistema nerviós de relaxar-se, de deixar anar. I segueixes respirant, observant-te. I vas entrant més i més en aquest moment present, deixant anar el que has fet durant el dia o el que estàs fent una estona cada vegada més, en aquest moment present, a través de la respiració. I també soltes i deixes anar qualsevol preocupació o coses a fer que s'hagin de fer d'aquí una estona, demà, en un altre moment. Deixes anar passat i futur. I et vas anclant més i més en el teu present a través de la teva respiració.
I notes què tal estan peus i cames. Notes si hi ha tensió en algun espai, fas un repàs de tota aquesta zona. I amb la següent inhalació imaginaràs que hi envies oxigen. I amb l'exhalació imaginaràs que es solten, que envies el missatge de estic segura, estic segur. Us podeu relaxar. I notes com es relaxen totalment, es deixen anar. Puges a les caderes, la zona de l'abdomen, les lumbars, tots aquests òrgans interns, sistema reproductiu, digestiu. Fas un petit repàs en aquesta zona, observes com està, sense jutjar-ho, només observant. Inhales, enviant oxigen a tota aquesta zona i exhales, deixant anar i enviant aquest missatge d'estic segura, segur. I pots dedicar a aquesta zona un parell de respiracions més perquè es vagi relaxant, deixant anar, descansant. I puges des del melic fins al coll, tot el pit, les costelles i també la zona de l'esquena i tots els òrgans que hi ha a dins, que tan importants són, també la columna vertebral. I observes, inhales, envies oxigen i exhales, permetent relaxar, inhales oxigen i exhales relaxació, confiança, seguretat en aquest moment, permetent que tota aquesta zona es deixi anar, relaxi. I faràs el mateix amb les teves espatlles, musculatura de les espatlles, del coll, dels braços i de les mans fins als teus dits. Observes primer què tal està tot això. Inhales enviant oxigen. Exhales permetent relaxació. Descansar. I li dediques aquí també les respiracions que necessitis. I a continuació passes al crani, al cap, a la cara i notes com està tota aquesta zona. Si hi ha alguna molèstia. I amb la següent inhalació enviaràs oxigen a aquesta zona. I acceleraràs deixant anar. Tornaràs a inhalar, potser visualitzaràs zones concretes com la mandíbula, on moltes vegades s'acumula tensió, els pòmuls o els ulls o el front. I aniràs imaginant com cada una d'aquestes zones es va deixant anar, es va soltant, es va relaxant. Especialment tota aquesta musculatura que puja pel nostre coll i s'insereix en el nostre crani, que en els mesos d'estiu potser ho tenim més fàcil perquè la temperatura ens permet que tota aquesta zona estigui com més suau, però sí que quan comença a refrescar o a fer vent és fàcil que es tensi ràpidament. Per tant, quan estem en aquesta època és bon moment per dedicar un moment extra a tota aquesta zona, deixar que es descontracturi, que es solti. I ara, en connexió amb la teva respiració i des d'aquest moment present, et permetràs observar si hi ha alguna pregunta que t'agradaria obtenir resposta. Si hi ha algun tema sobre el que t'agradaria obtenir guia, que t'agradaria sanar, que t'agradaria comprendre. Et plantejaràs ara una o dues preguntes, però sense intentar trobar resposta. Pot ser què necessita el meu cos per estar millor, pot ser què necessito comprendre o com puc millorar la meva relació amb el meu fill, amb la meva parella, amb aquella amiga.
com puc millorar la meva autoestima o ser més amable amb mi. Qualsevol cosa que per tu sigui important ara, sense intentar trobar resposta ara, senzillament visualitzant una o dues preguntes. I deixo anar, una vegada tinc aquesta pregunta, ho deixo anar, ho oblido i segueixo observant la meva respiració, tant com la meva ment conscient es pot relaxar, deixar anar a poquet, apartant un cantó, i jo puc anar estant cada vegada més connectada amb la meva respiració. Sabent que si apareix qualsevol estímul intern o extern que em tregui de la pràctica, el que faig és respirar-lo durant uns instants i en la següent exhalació deixar-lo anar per jo tornar a l'atenció al que estic fent. I a poc, i des d'aquí, m'aniré imaginant en el meu espai ideal, que potser és una platja, potser és la muntanya, sigui quin sigui aquest lloc. Començo a aterrar, a sentir-me en aquest lloc, a notar la temperatura, el moment del dia que és, com és el meu entorn, quins colors hi ha, si hi ha sons. Vaig permetent que la meva imaginació vagi desplegant tots els detalls d'aquest espai. Vaig permetent que la meva ment, vaig permetent que el meu sentir, que la meva imaginació vagi desplegant tot detall d'aquest espai en el que estic, connectant amb aquesta sensació de seguretat que em transmet aquest espai. I em permeto respirar aquí uns instants, gaudint de les sensacions que hi ha aquí. Fins i tot poden ser sensacions físiques, sensacions emocionals. Una vegada em senti situada en aquest espai tan agradable per mi, el que faré serà començar a caminar, observant com és el terra. Començaré a caminar fins que començaré a imaginar o veure que hi ha una zona de bosc amb més arbres, més frondosa. Potser és un espai obert, però hi ha un camí. Sigui com sigui, que m'ho imagino, em permeto anar cap allà, caminant, passejant, respirant en el meu cos, notant les sensacions d'aquest lloc. I vaig caminant fins que lluny observo que hi ha potser una tenda de campanya d'aquestes típiques, superboniques. Potser imagino una cova. Fins i tot puc imaginar que és una cova darrere d'una cascada d'aigua. Permeto qualsevol espai intern veure'l i noto com em crida l'atenció i començo a caminar cap allà al meu ritme, sentint-me segur, segura, amb ganes. I una vegada soc davant, observo i puc notar les meves ganes d'entrar, la sensació de que dins hi ha alguna cosa agradable. Entro i observo que és un espai ampli. Independentment de com es veia des de fora, observo que és un espai gran. I potser en algun lloc hi ha una foguera, potser hi ha una font. I també veig que al costat hi ha una figura que de moment potser no veig quina cara té o qui és, però que em sembla amigable. Em sembla que m'està esperant
i em ve de gust apropar-m'hi. A mesura que em vaig apropant, potser puc, amb la força de la imaginació, veure una figura d'un savi, o potser sóc jo amb una cara relaxada, com la versió més sàvia de mi mateix, de mi mateixa, o potser una sàvia, o potser és una energia senzillament i no puc definir molt bé qui és o quina forma té. Senzillament sento que em dóna la benvinguda i m'hi apropo i m'hi assec al cantó, al costat d'aquesta font, al costat d'aquest foc. I m'assec i observo que em mira amb carinyo i em fa sentir bé la companyia d'aquesta figura. I ara et proposo que adoptis una actitud de provar, de joc, de veure què passa. Puguis plantejar en aquesta figura aquestes preguntes o aquesta pregunta que tenies i t'obris a rebre una resposta. Potser és una resposta física, una sensació física, o potser és una frase, o potser és tota una explicació. Senzillament et convido a que et permetis respirar i viure aquesta experiència des del cos i des de l'obrir-te a veure què passa. I et deixo uns instants perquè ho puguis fer. Convido a que t'obris a les sensacions, a les coses que passen, sense jutjar-ho ara, senzillament preguntant, esperant resposta, observant la resposta que obtens. I amb el temps, quan repeteixis aquesta meditació, en aquest punt potser et vindrà de gust posar la pausa i seguir amb aquesta conversa que tens en aquest espai. Per ara, dona't les gràcies per haver escoltat. Deixa't sentir la sensació que et queda d'haver obtingut un coneixement, una informació que està disponible per tu i que ara has pogut escoltar, has pogut sentir. Dona les gràcies a aquesta figura per aquesta meditació o per altres que puguis repetir. Sàpigues que aquest foc, aquesta aigua estan disponibles perquè hi puguis llançar tot allò que ara queda enrere, perquè potser una nova comprensió et permet soltar pesos, tensions o el que sigui. Dona les gràcies a aquesta figura i a poc pots anar sortint a fora, a l'exterior, imaginant-te com ho fas i buscant en aquest exterior un espai tranquil en el que descansar, en el que seure, en el que estirar-te, en el que acurrucar-te, fins i tot posar-te en una posició fetal, imaginar-ho o fer-ho ara que estàs fent aquesta meditació. I donar-te aquí uns instants per respirar-te, per integrar el que ha passat, per respirar en el teu cos, per sentir-te cuidat, cuidada, perquè en tu s'integrin noves comprensions. I et quedes aquí l'estona que necessitis, sabent tornar a poc quan ho facis, seguint el ritme del cos i sense posar-te pressa. Jo aquí et deixo, però pots seguir amb aquesta pràctica uns instants. Desitjo que t'hagi agradat. Per tornar, el que podràs fer és, quan estiguis preparat, preparada, no ara, sinó més endavant, d'aquí una estona, si cal, serà imaginar-te una altra vegada a la sala en la que estàs, en el cos, en el que habites, en contacte amb la superfície en la que estàs, i d'aquesta manera podràs anar